J. Hernáiz patrocina este informatiu. Els primers 300.000 euros per a donar una empenta a les obres del campanar de la Seu. Gandia planeja un nou tanc de tempestes a l'Avinguda de la Mar. La imatge d'un campanar deteriorat que ha sofert els avatars dels segles té els dies comptats. Presidint des de les altures la plaça Major de Gandia, aquest element arquitectònic que forma part de l'edifici històric de la Col·legiata tornarà a lluir com quan va ser reconstruït en el segle XVIII, després d'un terratrèmol que va causar prou desperfectes a la primitiva torre gòtica. I tot gràcies a aquest acord entre diferents administracions que el faran possible, i del qual ja divendres passat es feia el primer pas amb la signatura del protocol de col·laboració entre la Diputació de València, Ajuntament de Gandia, la Parròquia de Santa Maria i la Fundació per a la Restauració de la Insigne Col·legiata de Gandia, que permet a l'ens provincial aportar els primers 300.000 euros amb els quals iniciar els treballs. L'acord preveu que el consistori es compromet a participar i col·laborar en la gestió i els tràmits necessaris per a dur a terme el finançament i l'execució de les obres de restauració del campanar, tal com va aprovar la Junta de Govern el mes d'agost del present any. Pel que fa a l'ajuda de la Diputació, que ja ha aprovat una aportació de 300.000 euros, contribuirà al finançament de la redacció del projecte i execució de les obres de restauració i conservació del campanar de l'Insigne Col·legiata de Gandia. Este projecte també compta amb la implicació i col·laboració de la Generalitat Valenciana. Després de la signatura del protocol, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, es felicitava per això, i és que la signatura del protocol es desenvolupava el mateix dia del naixement de Sant Francesc de Borja, el colofó perfecte per a l'any jubilar que ara acaba. L'abat de la Seu, Àngel San Eugenio, també es mostrava agraït, al mateix temps que reconeixia la implicació de les diferents administracions per a preservar este patrimoni de la ciutat. El president de la Fundació per a la Restauració de la Col·legiata, Francisco Mas, indicava que este projecte és per a tota Gandia, siguin creients o no, perquè la Seu, deia, és un emblema de la ciutat. L'Ajuntament de Gandia sol·licitarà ajudes d'altres administracions superiors per a que aporten diners per a poder emprendre una nova obra contra les inundacions a la ciutat. Ens referim al nou tanc de tempestes situat a l'Avinguda de la Mar i que podria mitigar els efectes de fortes precipitacions en moments d'excés de pluja. Així ho ha explicat el responsable de serveis bàsics a la ciutadania, el socialista Miguel Ángel Picornell, que insisteix que just en esta àrea de la ciutat hi conflueixen dos col·lectors, cosa que dificulta l'evacuació d'aigua. I ja estem pensant quina serà la pròxima obra i molt probablement siga el dipòsit de Tres Ancles, que també és un dipòsit important per a 6.000 metres cúbics, complementari del ja existent, i que pal·liarà els problemes de la zona nord de la platja i alleugerarà els problemes que té Kentucky, que té que suportar lo d'ell, més, diguem, lo de la part nord de la platja. Per tant, tenim plan i a voltes el que tenim és falta de recursos perquè no es pot fer tot a pulmó. L'Ajuntament de Gandia té un pulmó limitat, per exemple, el dipòsit de Clor de la Mota, que són vora 9 milions d'euros, està fent a pulmó. De la mateixa manera, Picornell anuncia que després del dipòsit de pluvials de Clor de la Mota, la propera infraestructura que es durà a terme a la platja de Gandia per a reduir el risc d'inundacions serà la zona de l'hotel Tres Ancles. Amb aquesta inversió no només atendrien els problemes que es generen a la zona nord de la barriada marítima, sinó que alleujaria la pressió que pateix actualment la urbanització de Kentucky. Gandia està preparada perquè ha anat executant-se el pla director. Ara mateix, el passat dia 18 de setembre, es van firmar les actes d'inici de les obres del dipòsit de tempestes de Clor de la Mota, que amb 11.000 metres cúbics pal·liarà les inundacions en el que diríem el casc històric de la platja, amb afeccions també a altres zones pròximes, com Rosa dels Vents, però anem més enllà, no? Novembre és el mes dels Premis Literaris Ciutat de Gandia, que es lliuraran el dia 20, però ja anem calfant motors. Després, demà dimecres, a les 19 hores, tindrà lloc a la Casa de Cultura un recital poètic amb música en directe, amb un recorregut pels Premis Poètics. Diverses veus recitaran 19 poemes entre les persones guanyadores d'aquestes 60 edicions del Premi de Poesia Ausias Marc de Gandia. Poemes agrupats en tres etapes històriques que seran musicades amb versions de cançons que marcaren aquestes èpoques. Ha sigut un treball complicat seleccionar els poemes del Poe Premis. 19 poemas divididos en tres partes. Una primera etapa, la primera parte, la inicial, entre el año 59 y los años 70 y pico. En ese momento aceptemos que en la nuestra lengua se pueden hacer unos poemarios y
s'acull a una cartela que en aquell moment era importantíssima de jurats, entre els que estaven, per exemple, Damaso Alonso, o estava també Joan Fuster, que estem commemorant ara l'any Joan Fuster, per a seleccionar aquests poemes, que tenien una base molt important del joc florarisme en aquella època i que era la reina de les festes el que l'entregava i encara tenia aquest caràcter no romàntic, han tingut els premis literaris, veritat. Però el context polític i social que amagava darrere el Premi de Poesia o sigui, Oscar Marc era molt important. La música anirà a càrrec de Cristina Monzo al piano, amb el saxo Javier Malonda i la soprano Pilar Jiménez, que cantarà peces com esta. Surt a obrir, porta la bata posada. Qui són aquesta gent que truca de matinada? El seu fill, que n'és aquí, està dormint a la cambra. Què li volen al meu fill? El fill millor desvetllava, però què volen aquesta gent que truquen de matinada? El grup musical Oceans, format per joves de la Safor, posa en banda sonora a la campanya de la Diputació de València dissenyada i posada en marxa per a previndre conductes addictives entre la joventut. Ens feren la creu, hem triat un altre camí. No és difícil evitar les trampes. Tu tries el que et fa feliç i que si deixa un lloc buit en les barres, avui vaig a pensar en mi. El títol de la cançó, Ui, trie jo, i llança un missatge a la joventut per a saber dir que no davant qualsevol oferiment de drogues o alcohol. Estos joves de la nostra comarca han estat elegits per la Diputació per a que, amb este tema, Ui, trie jo, connecten amb els joves i, a molt bon ritme, mantinguen una actitud saludable a l'hora de divertir-se. Nosaltres anem fent camí, no i no, ja no m'enganyo. La categoria d'esports dels Premis Grup Ràdio Gandia és una de les que han estat des de la creació d'aquest lliurament de guardons. En aquesta dotzena gala recau al circuit de curses populars Safor Valldigna, que el 2022 compleix la seva cinquena edició, encara que ja fa 7 anys que va néixer. El foment de l'esport popular, arribant a triplicar el nombre d'inscrits en aquestes temporades, de 400 a la 16-17 als més de 1.200 a l'actual, així com també l'augment de la participació femenina, arribant a prop del 35%, a més també d'animar a fer esport a la gent gran, creant premis en categories d'edat superiors als 65 anys, són els grans motius pels quals mereixen el Premi Grup Ràdio Gandia a la categoria d'esports. Vicent Esteve, president del circuit de curses populars Safor Valldigna, se sent orgullós i emocionat d'aquest reconeixement. Ha sigut una cosa extraordinària perquè no ens esperàvem res de tot això, la veritat. Nosaltres no pensem que pensem que fem les coses bé, però no tant com a per rebre un premi tan important, que és un dels més importants de la Safor, o el més important de la Safor, el premi este. I m'ho han quedat amb molta alegria, en sèrio. Sobretot jo em vaig emocionar un poquet. La pandèmia va ser un moment crucial per al circuit de curses populars Safor Valldigna, perquè va parar en sec durant 2 edicions totes les curses que s'estaven organitzant als diferents municipis que hi estan inclosos. Això sí, en cap moment van dubtar que tornarien amb més força que mai. La jornada 8 de tercera ref ha portat una nova derrota per al Club de Futbol Gandia, tallant així la ratxa de 3 partits invicte en la que es trobava. Això sí, ho feia front al líder, que demostra una vegada més que és l'equip més en forma del grup 6è i el clar candidat a aconseguir l'ascens a segona ref. La primera meitat estava marcada per el domini del conjunt d'Oriola, però sense que el Club de Futbol Gandia li perguera la cara al partit i amb la seua habitual tònica de bon futbol
futbol defensiu. Als 29 minuts, l'extrem Nacho Muñoz, en una jugada on un companyer era espitjat des de l'àrea, aconseguia batre al porter blanc i blau i fer pujar el primer gol al marcador. Després de sols, alacantins anaren a més i començaren a crear perill en la porteria defensada per Vicent Company. Ja quan estava a punt d'arribar el descans, un llançament directe a l'esquadra e imparable de Camacho posava el segon gol local. Després de passar pels vestidors, continuava el mateix guió i els de Òscar Sánchez veien com eren superiors als d'Adrià Ferrandis i no passaven pràcticament problemes. De nou, Nacho Muñoz tornava a augmentar la diferència amb un bonic gol. Ja en el minut 80 i després de diversos canvis en els dos equips, Pablo Morgado aconseguia apropar el marcador anotant l'únic gol dels blanquiblaus. A falta de 5 minuts, un penal d'Òscar Bertó en l'àrea gandiana feia traure la millor versió del guardameta de Potries. Company parava el penal llançat per Lolo Ibars i el rebuig, que sí entrava en la porteria, era anul·lat per falta al propi porter. Finalment, nova derrota del club de futbol Gandia, que es veu superat per un rival que apunta a ser de categoria superior. El proper partit dels blanquiblaus serà el diumenge 6 de novembre a les 17 hores en el Guillermo Lagüe front al Athletic Club Torrellano. Hot Air Knife ha patrocinat este informatiu.